les Balears són unes illes que estan situades en el Mediterrani Occidental, són un espai amb valors naturals bastant importants, però que des dels anys 50-60 estan patint una gran pressió turística. S'han convertit en un lloc paradisíac per molt de turisme, sobretot del nord d'Europa, que ve aquí buscant sol i platges, i amb aquesta onada turística massiva s'ha incorporat també una problemàtica de creixement urbanístic i de pressió sobre el territori, amb una molta especulació urbanística. Bueno, i a això hi afegim altres problemes que van sorgint per aquest tema de sostenibilitat, com poden ser les col·leccions petrolíferes que ens estan envoltant i coses així. De les tres illes, o de les quatre illes que hi ha aquí, Menorca està declarada reserva de biosfera des de l'any 93, perquè és la illa que se va poder mantenir més ben conservada i on encara se creu que és possible aquest model que intenta cercar un desenvolupament sostenible, que es diu, no? I un desenvolupament que permeti que hi hagi aquí una comunitat humana amb uns nivells de benestar acceptables, però sense eliminar els valors ambientals que té aquesta illa. Aquest és el gran repte final a nivell mundial, i les reserves de biosfera estan pensades per la UNESCO perquè puguin ser laboratoris i també exemple per a altres bandes que puguin inspirar maneres de conviure entre l'espècie humana i els valors naturals. Sobretot Mallorca i Eivissa han patit una transformació molt similar a la que ha patit el litoral de la península, no? que és una zona molt massificada, molt urbanitzada, litorals molt matxacats, amb un efecte també cultural de transformació molt ràpida, en fi, una problemàtica important. Aquí a Menorca el turisme va arribar una mica més tard, i quan va arribar aquí encara hi havia una estructura econòmica que funcionava, bastant diversificada, llavors el turisme va entrar més lentament. Això va permetre aprendre l'exemple que estàvem veient a Mallorca i Eivissa, i això va generar unes mobilitzacions ciutadanes molt grans per demanar que no s'urbanitzassin espais que tenien extraordinaris valors ambientals. Per exemple, avui estem aquí en aquest far de Favàrits, forma part d'un parc natural que està lligat a la Bufera d'Esgrau. La Bufera d'Esgrau va ser la primera gran mobilització que hi va haver aquí a Menorca, perquè és una zona que avui en dia és parc natural d'uns valors extraordinaris, però que hi havia en el seu dia, en els anys 70, un projecte per dragar aquella zona, convertir-la en un port esportiu, fer-hi una urbanització i un camp de golf. I això es va iniciar, aquest procés d'urbanització, encara es poden veure algunes cases i alguns vials allà damunt, però va ser la mobilització ciutadana predemocràtica, encara no estàvem en democràcia, que va frenar aquest procés. D'aquesta gran mobilització va néixer el GOP, l'any 77 es formalitzava aquí a Menorca, i de llavors ençà s'han fet moltes mobilitzacions per als indrets que avui en dia són com a llocs emblemàtics de Menorca. Quan anem a fires turístiques, avui en dia mostrant platges verges, no? Platja de Macarella, platja de Calantorqueta, Barranc del Gendà, la Bufera d'Esgrau, tots aquests llocs van tenir en el seu dia un projecte d'urbanització que intentava especular urbanísticament i llavors és un omplidor de turistes, no? I va ser la reacció ciutadana que va anar frenant aquest procés. I això ha permès que avui en dia hi hagi encara una bona part de Menorca que es pot mostrar amb un estat ben conservat. La biosfera és que encara tinguis uns valors naturals bastant excepcionals. Això a Menorca encara es dona, a nivell de fauna, de flora, d'endemismes, etc. Encara es dona. Això s'ha preservat bàsicament perquè el sector que gestiona la major part del territori, que és el sector agrari sempre, havia mantingut fins fa poc temps un model molt compatible amb la conservació del medi ambient. D'ençà que hi ha crisi lletera, mig anys 80, principi dels 90, això ha provocat, per una banda, algunes explotacions que s'han abandonat i unes altres que s'han intensificat. Quan s'intensifiquen, la compatibilitat amb el medi ambient baixa molt ràpidament, no? Perquè apareixen els pesticides, els regadius, tota una sèrie de problemàtiques, no? Però bueno, aquí s'està treballant en tota una sèrie de finques que estan apostant per un model que és viable econòmicament i a la vegada és compatible amb el medi ambient, que són finques que tenen acords de custòdia del territori. Tota aquesta línia s'està treballant aquí des de fa uns anys, és una línia creixent que permet mantenir esperances de que podrem ser capaços de mantenir aquesta convivència que històricament hi ha hagut. Menorca està habitada des de fa més de 4.000 anys, per tant no és una zona verge, no?
però sí que és una zona que precisament per això ha pogut compatibilitzar bé la convivència. Bueno, la custòdia del territori és una filosofia que és bàsicament anglosaxona, que s'ha treballat molt als Estats Units, que pretén implicar la propietat privada en la conservació del medi. Llavors, aquí, quan ens vam plantejar aquest tema, normalment, quan s'importen idees d'aquest estil, s'apliquen a zones que tenen excepcionals valors ambientals, una zona humida, un bosc fantàstic, una muntanya, etc. Nosaltres aquí volíem aconseguir que això fos replicable, però que arribéssim a moltes hectàrees de territori. Llavors vam pensar que el sector més estratègic era el sector agrari. I el que fèiem és acords amb propietats i gestors del territori, pagesos, que pacten amb nosaltres una manera de treballar la gestió agrària que permet mantenir els valors essencials del paisatge i del sostén de la biodiversitat. Això ho estem treballant des de fa uns anys, els inventaris que estem fent de valors mostren que és una línia molt bona i la viabilitat econòmica també millora, perquè els productes que surten, surten amb un valor afegit, reconegut en aquest cas per una entitat com el GO, de que aquests productes estan ajudant a mantenir paisatge i biodiversitat. Llavors, bueno, aquesta és una de les línies que estem treballant amb ganes en aquests darrers anys, que per nosaltres és especialment estratègica per poder aconseguir aquest model que sigui replicable a altres bancs. Really? Sí, aviam, Menorca, així com ha pogut avançar molt en temes d'ordenació territorial, tenim una planificació bastant raonable aquí. En aquesta darrera legislatura hi ha hagut tires i ronces, però em sembla que es tornarà a recuperar una racionalitat per intentar que aquesta pressió urbanística no es mengi el paisatge de Menorca. Però, així i tot, mantenim altres vectors que tenen molta problemàtica encara. Per exemple, el consum d'aigua és molt elevat, és més elevat que el que permet el recurs de Menorca, i, per tant, aquest és un dels reptes. S'està treballant des de fa anys, però encara no tenim resultats clars. Aquí, entre pressió urbanística, heu de pensar que per aquí passen més d'un milió de turistes cada any. Afegit problemes d'infraestructures, sistemes d'abastiment que tenen pèrdues enormes a vegades, i aquestes finques agràries que s'han intensificat i empren regadiu tot durant tota la temporada d'estiu per poder tenir farratges pel seu bestiar, llavors tot això suma una problemàtica que és complicada de resoldre. Com dic, s'està avançant en algunes coses, però és un dels temes on encara clarament no podem ser exemple per ningú. Igual mos passa amb el tema energètic. El tema d'energia renovable s'ha avançat molt poc aquí, tot i que hi ha experiències molt bones que s'haurien d'aplicar a les altres bandes, però aquí també patim la legislació estatal que està frenant les renovables a favor dels combustibles fòssils i, per tant, ens veiem impedits per poder avançar. I després tenim altres amenaces noves. Aquesta passada legislatura, que ha hagut un context polític una mica especial, hi va haver una aposta de intentar canviar dràsticament la principal infraestructura terrestre de Menorca, que és la carretera general que va d'una punta a l'altra de Sitges, amb un model de grans passos a nivells, d'elevació de carretera i de més, que va significar altra vegada una resposta ciutadana molt gran en contra. Finalment, hi ha hagut un canvi polític, probablement aquestes mobilitzacions han tingut bastant que veure amb aquest canvi, i llavors ara s'està treballant amb els nous governs de manera de reconduir aquestes coses, per intentar que Menorca no perdi el seu atractiu paisatgístic. Si la principal via de connexió d'una punta a l'altra de l'illa canvia dràsticament de paisatge, la percepció paisatgística de Menorca canviarà per molta gent. I amb això hi estem treballant. I després hi ha una nova amenaça que ha sortit fa molt poc, que són intents de prospeccions petrolíferes al voltant d'aquestes illes. No? Menorca és l'illa més afectada en aquests moments pels projectes que hi ha. Hi ha diversos projectes, tres projectes en concret molt grans, projectats entre Menorca i Cap de Creus, diguéssim. Un d'aquests projectes agafa tot el nord de Menorca, bordeja tot el sur i arriba fins a Formentera, o sigui, bordeja totes les illes. El gran problema d'aquestes coses és que per veure si hi ha petroli, primer necessiten passar amb un vaixell que va carregat d'uns canons que tiren explosions d'aire comprimit. El que fan són unes onades que se'n van al fons de la mà, penetren baix de el mar terrestre, diguéssim, no? Sorgeixen i amb el retorn, els programes informàtics, poden saber si hi ha petroli o no hi ha petroli. Són unes explosions moltíssim fortes,
d'una sonoritat bastant superior a la bomba atòmica, i es fa dins la mà, que és un medi on la sonoritat corre molt ràpid. No? Llavors això afecta gravíssimament en el medi marí. Afecta molt gravement a tota una sèrie d'espècies protegides, com puguin ser cetacis i coses així, però també s'han detectat amb estudis fets que fins i tot el plàncton dels voltants explosiona quan rep aquestes explosions. No? Estem parlant d'un sistema que no deixa que res es pugui posar, res pugui trobar salvaguarda, perquè són explosions cada 10 segons durant tot el dia, durant mesos i mesos. Llavors és sotmetre l'ecosistema marí a un estrès, diguéssim, que és molt difícil de sortir sent. Llavors estem intentant frenar aquest tipus de coses perquè creiem que no és compatible amb els valors marins que tenim aquí i també perquè creiem que no té lògica que ara l'estat espanyol faci una aposta per trobar més petroli quan t'ha frenat les renovables. Això davant d'Europa no hi ha ningú que ho entengui, perquè si posem per cas l'energia solar fa molts anys que és rendible a Alemanya, no és possible que no sigui rendible a Espanya, que tenim el doble de sol alemany. Llavors això no, són coses que no s'entenen. No? I són fruites final de pressions de lobbies i de més que hem d'intentar contrarrestar en la resposta ciutadana i que exigeixin els governs que actuïn realment en base als interessos generals. I amb aquestes coses estem coordinant mobilitzacions en totes les illes, també en gent de la península, amb gent d'altres estats, estem començant a coordinar molts, amb gent de França i d'Itàlia, que també es veurien afectats per aquest tipus de coses, per avançar entre tots aconseguim doblegar aquesta pressió i que s'abandonin aquestes idees de buscar petroli per aquí de vora. Imaginem que hipotèticament trobin petroli, situaríem pous d'extracció de petroli entre les illes i la península, que són dos espais que viuen bàsicament avui en dia de turisme de sol i platja. Per tant, també és molt incompatible una convivència d'aquesta estat. Bueno, el GOP es crea en els anys 70, després de les primeres mobilitzacions ciutadanes contra les pressions urbanístiques, diguéssim, que estaven intentant desfer espais de gran valor natural, surt d'un grup d'aficionats en el naturalisme, gent que sortia a observar ocells, a veure plantes, a observar geologia i demés, i aquesta gent es queden esferits quan veuen que de repent tornes un dia a veure un lloc d'aquests que tens perfectament controlades les espècies, les zones de cria i demés, i et trobes amb unes excavadores que ho estan desmuntant tot perquè algú ha decidit que allà es farà una urbanització. Com que no hi havia cap agent social en aquells moments, estem ratllant de l'any 76-77, encara no hi havia Constitució, encara estàvem en dictadura, diguéssim, no hi havia cap agent social que pogués respondre davant d'aquestes pressions que venien per corrupcions institucionals i demés. No? Llavors és aquí es crea el GOP com a entitat ciutadana. El nom de GOP vol dir Grup Ornitològic Balear. Té que veure amb l'origen, eren gent molt dedicada a l'ornitologia, però també té que veure amb la dificultat que hi havia en aquests moments de crear una associació de defensa del medi ambient. No es podia crear una associació d'aquest estil en plena dictadura. No? En canvi, un grup ornitològic era un grup més científic, diguéssim, i estava més emparat. No? Al cap d'un temps, se decideix canviar el nom i es diu Grup Balear d'Ornitologia i Defensa de la Natura, però ja l'acrònim de GOP ja s'havia fet famós per les mobilitzacions ciutadanes i s'ha mantingut de sempre. No? I és una entitat sense ànim de lucre, que no té dependència de cap institució pública ni de cap formació política. No ens definim com a apolítics, sinó com a políticament independents. Nosaltres sí que fem política, creiem que quan opinam sobre models de desenvolupament i apostes econòmiques i coses d'aquest estil estem fent política, però estem fent política des d'una independència de cap formació perquè no ens presentem a les eleccions i per tant tenim més llibertat per opinar i mantenir aquesta línia d'intentar buscar sempre aquest equilibri entre activitats humanes i conservació. Sí, abans, l'aposta del GOP en el seu dia va ser dir: bé, no ens serveix de res estar en una taula de bar i queixar-nos de lo malament que va el món. Si volem canviar això, podem intentar canviar-ho en l'àmbit que sabem que puguem, estem treballant en un àmbit local, nosaltres no canviarem les polítiques internacionals, però sí que podem canviar les polítiques que se decideixen aquí. I això ho hem demostrat. Si tu t'organitzes amb més gent i montes una mínima estructura que permet sumar esforços individuals i convertir-los en un esforç col·lectiu, això agafa molta força i pot arribar a influir de manera important. Aquesta és l'aposta que va fer el govern del dia i aquesta és l'aposta que segueix fent. Una aposta pragmàtica, diguéssim, d'intentar influir en les decisions que es prenen. Clarament.
Jo penso que aquí hi ha obligacions de diversos estils. No? Hi ha una obligació de pensar simplement en el futur, no? En les generacions que estan sortint ara. Si això segueix endavant en canvi climàtic, en destrucció d'hàbitats, en pèrdua d'espècies i de més, jo penso que estem donant un món que us diran, carai, com el vau gestionar. No? Tinguent en compte que som en aquests moments la generació que més recursos i més coneixement ha tingut mai en tota la història de la humanitat. No? Llavors, penso que aquí hi ha un deure moral de fer això. No? I després hi ha un tema de satisfacció personal, de saber que tu estàs intentant canviar coses per fer un món millor. Això hi ha gent que ho fa des d'un àmbit social, un àmbit personal, diguéssim, i un àmbit econòmic, en alguns casos, bueno, nosaltres ho fem des d'un àmbit ambiental, que és allò que ens commou més. No? I, bueno, i treballar per aquestes coses i dedicar-hi hores et fa sentir bé i et fa sentir millor. Really? Bueno, si les complicitats surten sempre a cada campanya, no? En funció del que s'estigui tractant. No? Però en general jo diria que aquí s'ha creat un sentiment de que hi ha una sèrie de mínims que no s'han de trencar. Avui en dia jo no puc pensar que hi hagués un canvi polític que fos i que algú digués urbanitzarem la platja de Trabaluja, que és una platja idíl·lica, emblema de lluites i emblema de Menorca avui en dia com a espai preservat. Quan s'arriba a aquest nivell, jo crec que s'ha aconseguit fer un canvi de paradigma, perquè ja no basta expectativa econòmica de dir, bueno, urbanitzarem això i guanyarem diners i no sé quantos. Bueno, avui en dia jo crec que la gent sap que les platges verges donen més doblers a Menorca a 100 verges que no 100 urbanitzades, perquè això diferencia a Silla. Per tant, des d'un punt de vista d'estratègia econòmica, que és el que comanden moltes bandes avui en dia, jo crec que aquest tema s'ha aconseguit. No? Però després, penso que això, hi ha també dins les illes, el fet de ser illes, te permet que tu tinguis molt clar quin és el teu territori, és un territori perfectament delimitat. I la gent està molt lligada en el territori. Jo a vegades dic, mira, a Catalunya la gent s'identifica molt amb la seva llengua. A Menorca la gent s'identifica amb el seu territori. Aquí a Menorca, quan qualcú agafa un excavador i comença a moure coses, prest se sap. Perquè sempre hi ha ulls que diuen, uipa, això no... Alerta, abans què serà això, no? Hi ha un principi de prevenció, diguéssim. Llavors, jo crec que aquesta és la complicitat social que s'ha aconseguit crear a base de, ja d'algunes dècades de treball, no? D'explicar per què se fan les coses, de mostrar resultats, de mostrar exemples d'altres bandes, de veure models de desenvolupament, on te condueixen cada cosa d'aquestes. I, sens dubte, la declaració de reserva de biosfera a Menorca ha ajudat també perquè ha posat sobre la taula diverses vegades aquest debat, no? De quin és el model que volem considerar. Really? Tenim indicis des de fa estona. No, no tenim manifestacions catastròfiques encara d'aquest tema, per sort, però sí que fa molts anys, nosaltres fem seguiment dels ocells que passen en migració per aquí, fa uns anys que estem veient que ocells que clarament eren més tropicals abans estan pujant de latitud. Això és perquè hi ha un canvi d'aquest estil. També hi ha insectes que estan arribant, que no arribaven, per un tema de canvi. I els darrers estudis que s'han fet, per exemple, sobre boscos, estan mostrant que una bona part de Salzinar de Menorca ja es troba amb estrès hídric perquè, bueno, perquè està plovent d'una altra manera. Potser plou potser més i tot que abans, però plou d'una manera més intensa, per tant, l'aigua no pot penetrar tan fàcilment en els terrenys, això fa que els aqüífers no s'acarreguin tant i que hi hagi plantes que pateixen. Hi ha tota una sèrie d'indicadors que jo crec que ja mostren clarament que sí que s'està produint un canvi climàtic accelerat i tots els estudis científics mostren que això és induït per la mà humana. Llavors, no sé si serem a temps a reconduir això o no, però torno al que deia abans, crec que hi ha un deure moral d'intentar-ho. Sobretot perquè hi ha moltes coses que estem fent que són completament superflues. Hi ha moltes coses que estem causant problemes ambientals, provocant residus, provocant contaminació, consumint coses i tal, que si no ho fem, viuríem exactament igual de bé. Llavors, hi ha un marge molt gran d'estalvi d'impactes, diguéssim, sense haver de renunciar a benestar. I aquest és el treball que hauria de fer una societat intel·ligent, jo, no? Que ja té prou informació. Per què estem desperdiciant tot això i causant problemes si tanmateix no ho estem emprant? Anem a intentar ser més raonables. Sí.
Bueno, aquí Menorca és bastant diferent del nord que el sud. Geològicament és diferent i també és molt diferent per sobretot influència dels vents. En general, els voltants marins de Menorca estan bastant ben conservats a nivell d'ecosistemes, però tenim un problema de sobrepressió de pesca. I això és el que estan dient tots els estudis que s'han fet aquí. Bueno, amb aquest ecosistema tan ben conservat hi hauria d'haver bastanta més fauna de la que hi ha. Llavors, fa uns anys se va poder fer un avanç a base de treballar molt precisament en taules de diàleg i de més amb pescadors, amb gent de la mà i això, per declarar una àrea important al nord de reserva marina, que va des de Fornells fins quasi a la vall. Aquesta àrea ha demostrat que just que la gestió és una mica diferent, la fauna marina es dispara. Llavors aquesta és una altra de les feines que ens queda per fer. Primer hem d'aconseguir que no arribi contaminació a la mà i que no afeguem malbé els ecosistemes, però després hem d'aconseguir que disminuï aquesta gran pressió que estan patint de pesca per barques professionals, per mils de barques d'aficionats, per pesca submarina i per, en definitiva, molta desregulació, perquè la mà és molt difícil de controlar, les legislacions són molt més laxes que les de terra i la vigilància és pràcticament inexistent. Llavors és un altre dels temes que queda per treballar, no només aquí, sinó a altres bandes, però em consta que ja hi ha regions que estan treballant de manera forta per veure de quina manera es pot avançar amb una gestió molt més racional dels temes marins. Really? Sí, sí. Bueno, això és un tema també recent, dels darrers 3 o 4 anys. També per aquesta conjuntura política especial que es va donar. No? Se van donar una sèrie d'autoritzacions per extreure biomassa a gran escala dels boscos de Menorca, convertir els boscos, els arbres en biomassa capolada, diguéssim, per exportar-la cap a fora. S'està exportant cap a Itàlia i cap al nord d'Europa. Amb el plantejament que així s'empren energies renovables. No? L'equació energètica es perd bastant, perquè si aquesta se té que processar aquí, se té que embarcar i se té que dur a altres bandes, allà se té que desembarcar, se té que tornar a processar, probablement estem gastant més energia en tot aquest procés que no, i això fa que no sigui un plantejament energètic massa estalviador. Bueno, nosaltres l'extracció de biomassa creiem que és un recurs que hi ha per fer una mica d'energia renovable, el que passa és que només tindria sentit si se pogués aprofitar aquí mateix a Menorca. Llavors ara s'està treballant amb aquest tema per intentar que hi hagi institucions i empreses que generin demanda de combustible de biomassa, que canvien tipus de calderes i coses d'aquest estil, de tal manera que les extraccions puguin quedar aquí. Llavors se podrien racionalitzar molt més, perquè ara funcionen que han d'omplir grans vaixells i a vegades falta una setmana perquè arribi el vaixell, no tenen prou llenya tallada i llavors es tallen a mà Terrassa i es produeix un efecte pagesístic molt gran i altra vegada una resposta ciutadana en contra. La biomassa, si no està ben gestionada, seria un bon recurs, però si no està ben gestionada, genera una mala imatge. Ara ja hi ha gent que diu, millor que no treguin biomassa de Menorca, perquè estan destrossant els boscos. Bueno, això li hem de poder donar la volta. La biomassa és un recurs que, si fa ben fet, és un recurs renovable, el podem treure cada X anys, però ho hem de fer ben fet, en aquests moments hi ha moltes coses a millorar. Aquí només hi ha 4 molins, hi ha un parc que ja ho he fet. Nosaltres creiem que aquí on és es podrien canviar els molins o afegir-hi algun més. Avui dia n'hi ha de molta més potència, per tant podríem produir molt més sense incrementar l'impacte paisatgístic i territorial que hi ha en aquest moment. Nosaltres aquí, el tema eòlic, potser hi cabrà algun parc més, en alguna banda, s'està mirant, no? Però creiem que és molt més fàcil incorporar energia solar fotovoltaica. I aquí sí que s'ha treballat, hi ha 2 parcs grans, el parc més gran de Balears està aquí a Menorca, solar, i n'hi ha un altre de molt gran també, i aquí es va treballar molt amb els promotors quan se va fer per aconseguir que tinguessin un impacte mínim sobre el territori. Llavors són instal·lacions que s'han muntat sense transformar el terreny, són tanques exactament igual que abans, no s'han muntat blocs de formigó, que és el que et sol fer, ni tot aquest tinglado, sinó que s'han clavat directament en terra. Les plaques, en vez d'estar a 4 o 5 metres que solen estar, estan a 2 metres, no es veuen des de fora. Llavors hi ha tot uns sistemes aplicats que han aconseguit que siguin 2 parcs que produeixen molta energia i passen pràcticament desapercebuts. Aquest model nosaltres creiem que és replicable a altres zones de Menorca sense la problemàtica que segur que generaran els parcs eòlics. Un parc eòlic, una illa relativament plana com és Menorca, es veurà des de moltes bandes
i això sempre genera una polèmica i un rebuig important. Per últim. No, aquí hi ha molt de camí a recórrer també amb el tema d'autoabastiment, diguéssim. No? Penseu que el sector agrari de Menorca, en els darrers 40 o 50 anys, ha estat pràcticament orientat, a la seva totalitat, a ramaderia de llet. Perquè aquí teníem una fàbrica, el Caserío, que va inventar el formatge fus i que va ser una de les primeres indústries a nivell estatal. En un moment que els mercats estaven tancats, el Caserío demandava molta llet per fer formatge i llavors quasi totes les finques agràries de Menorca es van orientar en aquesta producció, perquè es pagava bé. Doncs. En el moment que els mercats s'obren, que són a mitjans dels anys 80, el Caserío el compra una multinacional i llavors els preus de la llet baixen dràsticament. I ara hi ha que fer altres coses, hi ha que diversificar la producció, hi ha que intentar fer coses que es puguin absorbir aquí, però tenim aquesta problemàtica de que durant diverses generacions els pagesos només s'han après a fer llet. I ara han d'aprendre a fer altres coses i a més s'han d'aprendre a vendre, han d'aprendre a comercialitzar. Perquè quan tu fas llet no surts a vendre, te la venen a buscar. Llavors són uns canvis que s'han de fer de manera ràpida, que no són fàcils, però que s'hi està treballant, sobretot amb aquesta xarxa de productors que tenen acords de custòdia, estan treballant precisament aquest tipus de coses. Diversificació, comercialització en línia curta, no?, per intentar evitar intermediaris que s'enduen tot el guany, perquè els pagesos puguin tenir uns beneficis relativament adequats, i de moment tota la producció que estan fent d'aquestes finques es consumeix a nivell local. Tenim demanda, perquè són productes molt bons, tenim demanda de fora que no es pot respondre perquè s'està esgotant aquí. Hem donat prioritat a això. Però hem de suposar que qualque dia hi pugui haver més productors que estiguin fent coses d'aquestes i que potser puguem començar a exportar productes a fora. Però encara hi queda molt de camí a recórrer. Mira, jo crec que la gent d'aquí se sent bàsicament menorquina. I això passa a Mallorca i passa a Eivissa. La gent se sent mallorquina o eivissenca o formenterenca. Per què? Bueno, perquè les illes han tingut una història molt diferent de la resta de continents. No? I Menorca encara més diferent que altres. Aquí han passat moltes cultures diferents. Aquí en el segle XVIII, durant quasi 100 anys, van estar sota dominació britànica, però era una dominació que no va exterminar la gent, sinó que li interessava tenir esport de mò i un parell de coses estratègiques, i a més l'ha donat llibertat. Aquí en el segle XVIII se seguia parlant en català tranquil·lament, se feien obres en català, quan la resta de l'estat estava prohibit. No? També van ser francesos uns anys, va arribar tota la il·lustració, la revolució francesa que havia arribat aquí i de més. Això configuren uns caràcters diferents. No? I com que cada illa ha patit aquests canvis permanents, al final la gent s'acaba sentint illenca. Diu, bueno, jo l'únic que tinc en comú de tot això que ha anat passant és que sempre estic visquet d'aquí. No? I llavors s'acaba agafant aquesta zona. Per suposat que la gent que té un mínim de cultura sap que són illes de parla catalana, això no està en discussió, i que hi ha moltes coses completament imbricades amb la resta del Mediterrani. No? Perquè històricament hi ha hagut molt de comerç i moltes coses diferents de les que hi ha avui en dia, no? Amb Còrsega, amb Sardenya, amb el nord d'Àfrica, amb moltes altres bandes. Per tant, si tens una mica de nocions d'història, saps que això són illes mediterrànies, bàsicament, que estan imbricades dins d'aquesta cultura. Hello!